que també volem parlar amb Marcel Mauri, vicepresident d'Òmnium Cultural, que em sembla que també ens pot atendre. Bona tarda, senyor Mauri, gràcies per ser al programa un dia més. Ahir Òmnium Cultural va posar en marxa una campanya per les xarxes amb el nom de Tothom al balcó contra el Borbó per organitzar aquesta cassolada durant el discurs del rei, i amb el hashtag CoronaChau Òmnium va demanar a diversos artistes de Catalunya i del País Valencià que cantessin i compartissin a les xarxes la versió de la cançó Bella Ciao, vinculada a la resistència italiana contra el feixisme, i la veritat és que va tenir molt d'èxit. Com ho valora? Doncs ho valorem en aquest sentit molt positivament per la reacció que ha tingut la ciutadania, que sempre hi és i que mai falla, i malauradament doncs, de forma molt lamentable el discurs que va fer el Borbó. Només esperàvem una cosa en aquest discurs, en tot cas que demanés disculpes per la corrupció, per les mentides, i evidentment doncs, que després digués que plega, no? Que abdica, però això evidentment no ho va fer, i en canvi doncs, han aprofitat tota aquesta crisi tan dura, tan severa, no? I que està fent patir a tot un país, de fet, a tot el món, ho estan intentant aprofitar per apuntar a aquesta monarquia que, recordem-ho, no? Que Catalunya té una valoració d'un 1 sobre 10. Això vol dir un suspens que és absolutament categòric, no? I ahir es va veure també amb tota la gent que sortia al carrer, als balcons, vaja, amb les cassoles. A Catalunya, efectivament, hi va haver molta cassolada. Deixi'm també explicar-li, i vostè ja ho sap, que a Madrid i la resta de l'Estat també hi va haver cassolades importants. Vull dir que aquest fenomen, diguem que antimonarquia, s'està estenent. Com ho valora? I, no sé, això es queda amb una cassolada. Ara parlàvem amb Albert Botran de que s'estan engegant comissions d'investigació, que ell mateix reconeixia que això no prosperarà. Però, en qualsevol cas, creu que la monarquia està realment en un moment de molta fragilitat que no es pot saber com pot acabar? És evident que la monarquia té una posició de molta fragilitat des de fa molt de temps, i en territoris, no? en països com Catalunya, això és notori. El discurs del 3 d'octubre del 2017 que va fer el rei, que va permetre la Por Ellos, aquest discurs es guarda en la retina d'una immensa majoria de ciutadania del nostre país, fins i tot de la gent no independentista, que va veure clarament com aquell dia el Borbó clarament prenia part, com de fet històricament sempre han fet, i a partir de llavors doncs, tot ha estat aquest desastre, no? Aquesta persecució a la dissidència, aquesta repressió. No oblidem que seguim tenint gent doncs, a les presons, a l'exili, gent perseguida, i recordem-ho també, no? Persones com en Valtònic, que són a l'exili per dir una obvietat, no? Que és que els Borbons són uns lladres, i s'està demostrant, i ells mateixos ho estan dient. En tot cas, ahir també és una convocatòria que s'hi van sumar partits independentistes, sobiranistes d'arreu de l'Estat i també doncs, de moltes poblacions com Madrid, no? Ciutats que el republicanisme, l'antifeixisme també va voler sortir a protestar contra el Borbó. En les últimes hores havien tingut l'esperança de fins a quin punt, malgrat l'estat d'alerta, això tingués la part positiva de que els presos independentistes podrien sortir de la presó i podrien anar a casa, però en les últimes hores hem sabut que el ministre de l'Interior ha dit que en cap cas això afectaria aquelles persones que estiguin classificades amb el 100.2 i, per tant, continuaran a la presó. Com ho veu? L'únic que esperem, evidentment, de Madrid, de justícia, d'institucions penitenciàries, és que facin cas allò que ha dit Amnistia Internacional, allò que ha dit Nacions Unides, allò que, per tant, han dit també justícies d'arreu d'Europa, i és que els presos polítics han d'estar en llibertat, no? Per això reclamem aquesta amnistia, no només per en Jordi Cuixart, el president d'Òmnium, que porta gairebé 2 anys i mig tancat a la presó, sinó per totes les persones que han patit repressió, pels que són a l'exili, per la gent que ha de ser jutjada. Perquè aquesta crisi sanitària tan bèstia a la qual ara hem de fer front i que l'Estat està intentant utilitzar també, no? Agafant la por per intentar enfortir la monarquia i recentralitzar i tots aquests disbarats, no? El patriotisme per sobre d'aquestes doncs, qüestions bàsiques com són la salut, doncs tot això no esborra que segueix havent-hi repressió i, per tant, doncs, també hi hem de seguir fent front. Què li sembla, a part d'això, la iniciativa de Carme Forcadell de demanar al Tribunal Constitucional la seva llibertat immediata mentre no es resol el recurs d'empara que avui hi ha presentat? És que entenem que tots els presos polítics, insistim, haurien de ser al carrer, hi hauria d'haver una amnistia per tots ells, i mentrestant, mentre no es resol, també ho vam dir nosaltres quan vam anar al Tribunal Constitucional a presentar aquest recurs d'empara, el que vam demanar és que mentre no es resol, i més ara que tot plegat s'atura, el que han de fer és alliberar
als presos polítics, insistim, no ho diem només nosaltres, ho diu Amnistia Internacional, ho diu Nacions Unides, per tant, que facin cas allò que està dient a Europa, no? I en aquests moments d'aquesta situació de crisi tan greu, no afegim més elements de patiment, no afegim més elements de dolor. Marcel Mauri, vicepresident d'Òmnium, moltes gràcies un dia més per estar amb nosaltres al Tot es mou. Fins la propera. Gràcies a vosaltres.